Els alumnes d'un institut públic de Badalona han liderat una iniciativa que rebutja que el 12 d'octubre sigui un dia no lectiu. Fa setmanes van tenir una idea i quan van veure que una escola de la Cerdanya també ho feia, van aprovar en una votació omplir aquest festiu d'activitats alternatives. La direcció i gran part dels docents els han donat suport. Tot va començar com una conversa entre estudiants sobre els sentiments de rebuig que els genera la festa del 12 d'octubre. Celebra un genocidi o la imposició d'una cultura, vull dir que el tema nacional tira molt, però també el tema del genocidi també ens tira molt. El que semblava una idea inviable va començar a ser realitat quan van saber que una escola de la Cerdanya havia decidit obrir les portes el 12 d'octubre. Van escriure un manifest que van signar la majoria d'estudiants i el van lliurar a la direcció del centre, a qui van demanar fer classe el dia de la Hispanitat. Durant molt de temps ha corregut la idea de que els alumnes fan vaga per no fer classe i de sobte et trobes que s'han mobilitzat, que t'ha fet un manifest molt ben fet, justifica molt bé les raons i precisament demanant fer classe un dia de festa, doncs realment m'ha sorprès favorablement. L'institut no farà classe, però obrirà les portes i acollirà una jornada reivindicativa. Xerrades, debats, passes de documentals, coses així, més culturals, més per a l'entorn de la festa. 12 docents del centre hi participaran i més de 150 alumnes hi han confirmat l'assistència.